sap per què estic guapa? Perquè m'abrilla el cutis. I per què m'abrilla el cutis? Ai, Déu. Què tens? Me fa més poc una pedrada aquesta nina. Perquè dissabte passat m'ho vaig passar tan bé. Ai, a on van anar? M'ho vaig passar tan bé. Vaig estar a un poble encantador amb un munt de gent guapa. Que no seràs teu poble per casualitat, no? No, però jo som filla adoptiva d'aquest poble, que quedi clar. Des d'aquí un beso molt gros. Aquí, on? A Lloseta. Ara ho poso. No passeu serà davant el bo. Sí, no. A més, els cardenals d'allà són boníssims. Però no te desviïs del tema. Perdóname, usted directora de su reportaje. M'ho vaig passar beníssim en el teatre de Lloseta, vaig estar en gent guapa, vaig escoltar bona música i vaig arribar a la conclusió de que les bubotes... Adiós, que te fuiste a ver a les bubotes. Sí, i les bubotes fan por, molta de por. I si voleu saber per què, mireu aquest vídeo. Les bubotes. Avui he vengut al teatre de Lloseta amb el motiu de la presentació del dit de les bubotes. I com que a mi no me fan por, vaig a veure què me conta. I en una nit qualsevol no m'ho hi ha total. Què tal, que has vengut a fer avui? Avui hem vengut a boixar, avui boixarem tots i a veure les bubotes. Tu creus realment que les bubotes estan ajudant a fomentar la natalitat aquí a Mallorca? Totalment, jo realment ja he perdut el compte de fills que tinc des que te vaig conèixer no fa tant de temps. I no és perfecte, Pep em diu el meu col·lega, ella cerca un amic. Per aquí m'he trobat una nina molt guapa, que has vengut a fer avui. A veure les bubotes. I quina és la teva bubota preferida? Jo, Miquel, el guitarrista, és la meva bubota preferida. Ja. I vens a veure les bubotes o vens a veure si pegues un tosquet? Bé, un poc de tot, perquè veure les bubotes t'assegura l'altre, ¿no? El eslogan que están vendiendo va a hacer impacto, porque yo llevo tiempo sin hacerlo, entonces vamos a ver si esta noche mi mujer me deja. Muy bien. No ho sé, de moment està bastant bé. Perquè diuen que quan van a veure les bubotes, la cosa funciona. A mi intentaran, per lo menos. Jo, que som una tia atrevida, vull saber si és vera tot el que conten de les bubotes. I per això me'n vaig en el backstage a veure com me conten. Se puede. Vull que m'expliqueu què és una bubota. És un extracto que compres en el moment de confusió els vespres, sempre. Una cosa, vosaltres, tant de xerrar de sexe, no teniu por que no vos confonguin amb un fortarrons? Ho som. Quins objectius teniu? Pues mira, nosaltres hi podem barrinar tot el que puguem, amigos, estaria molt bé. De totes maneres, el que volem també i el que ens surt millor, a part de l'empenya, és tocar. Xerreu-me de la vostra música. Mira, la nostra música, pues, evidentment, és una música molt divertida, és una música molt descarada, és una música, sí, bastant fresca, també un poc calenta. Després, sí, tenim aquest punt de grosseria i de... Com ho diríeu vosaltres? Home, jo diria que la nostra música està basada en certes harmonies que exciten una part del cervell que fomenta la producció d'hormones i tothom acaba com una terrata. Teniu qualque anècdota en concret en qualque part? Teniu qualque anècdota que us interessi? El que han tingut són infants, els fans. Infants. Vos vull xerrar molt clarament i molt seriament. Per favor, vos arribarem a fer l'amor tots. Però teniu paciència, per favor. Deixeu-vos descansar entre jo. Gràcies! Gràcies! A més, quan vos poden tornar a veure en concert? Tot l'estiu mos veureu a totes les verbenes i les verbenes que no hi siguem me sap greu per vosaltres, però un altre pitxirà, però... Hi ha un sello per tots els ajuntaments, el sello d'Ajuntament Bubòtic, aquí on les bubotes van tocar en aquesta verbena. Sello de qualitat bubòtic on les bubotes apareguin en el programa de les festes. Què creus que me passarà avui vespre? Ha quedat clar, no? Ha quedat clar. M'hi han passat 3 hores i la flauta no sona i el nivell alcohòlic me fa
por-les totes bones. Aquella rossa tan guapa ha partit amb un altre, el meu amic que no és molt burro, se'n fa una darrere l'altra. I és molt fàcil si tu te deixes endur, si li fots un pot de morro i li mires el cul. I és que és molt fàcil a Mallorca, Polònia, Santa Maria, tot el dia li faries, jo no va dir. Bueno, amics, aquí acaba el reportatge d'avui. Jo m'ho estic passant pipa en les bubotes, així que quedaré. Molt bé, la setmana que ve a Club 4. Adéu! Cap a que nostra la primera rotonda mos duren i mos envoltonen i jo li dic, senyor guàrdia, sé que té compassió, avui l'únic que m'he costat ha estat un putet de sot i jo no va dir. La cosa està molt fàcil si tu te deixes endur, si li fots un pot de morro i li mires el cul. I és que és molt fàcil a Mallorca passar-s'ho bé en ses mines de Lloseta i de Inca. No puede ser. No puede ser, Mariam. Va ser espectacular. No, perdona, no. N'Anaïs Oliveros i jo ens esforçàvem en fer un programa divertit, en fer un programa que entretengui la gent, però amb un contingut aptes per tots els públics. Just, on? No, Mariam, no. Tu, que eres una fresca. Eres una fresca. El que m'han dit. Me pareix superfort que vagis a fer aquest tipus de reportatges i que llavors pretenguis que els posem aquí les 4. I que hi ha més guapo que fomentar l'amor. Que hi ha més guapo que fomentar l'amor. I lo dice con el escote. Per això unes amargades. Per això unes amargades. Tapat, que mostres. Escote, labios rojos. Pena. Las uñas pintadas. Pero tú, ¿de dónde vienes? Pero... Ara me dirà que fuma, també. Ara me dirà que també fuma. No, jo no fum des de fa 4 mesos. Pero fumaba, vaya una fresca. Ara mateix, sabeu què li passa? Que se moren d'enveja perquè vaig estar en ses bubotes i perdona. Són superguapos i tots tenen enveja, teniu enveja, som unes envejoses, no passeu pena. Anaïs, mos hem de reunir tu i jo, per favor, anem a reunir-nos perquè, perdoneu, però crec que hem de posar aquí punt i final en aquest llibertinatge. És que no és horrorós, això. Por favor, podéis ir gestionando el despido de Mariam. Per favor, despedim aquesta nina perquè és una fresca. És una vergonya, això. Recursos humanos, control. No, s'ha de fer. No, Mariam, per favor, te convido que diguis el teu darrer adeu en aquest programa i no tornaràs a aparèixer mai més, vinga. Despedida? No riguis tant, en sèrio. Escolta-me. M'has dit que rigui jo? Escolta-me. M'has dit que rigui? Ja sé que heu disfrutat amb aquest reportatge. I no serà el darrer reportatge cachondo que faré. Vol quedar clar? Esta es una fresca. Lo tiene muy subidito. Esto es lo próximo que será, quitarme el programa de sexo. ¿Qué es lo próximo? Calla, ja ho veurem els lots. Si voleu saber si despedirem a Mariam Ballori o no, torneu la setmana que ve, aquí, al Club 4, una setmana més amb aquestes 3 loques sonades del bony. No passeu pena que me trobareu aquí, però estar ben tranquils. No.